I tenint tot això en compte, hem triplicat beneficis aquest quatrimestre! I hem enfonsat la competència! El seu director està buscant menjar pels contenidors de Mercadona! I la seua dona ha de fer cantonades per donar de menjar als seus fills! Però això no s'ha acabat, eh? No! Hem de continuar creixent! Per això, hem decidit deslocalitzar l'empresa a Honduras, on els seus membres del Consell Directiu cobren la quarta part que vosaltres. Bé! Molt bé, xaval. Bé, tenen un quart d'hora per recollir les vostres coses, eh? Afanyeu-se a passar per administració a signar els vostres papers, perquè en 20 minuts ells també marxen. No. Vostè no pot fer això. Com? Segons el conveni. Conveni? Però on creus que vius, tu? ¿A Noruega? Bueno, adiós, amigo. Sí, mamá, molt bé. M'han ascendit. Director de la sucursal. No, en veges no crec que n'hi hagi. Tinc un despatx enorme. Doctor, en què està basant les seues teràpies de grup que tanta controvèrsia estan creant al camp de la psiquiatria? Senyor Sabater, li he de confessar que si bé no som molt coneguts a l'Europa continental, estic seguint unes noves teories d'una eminència al camp de la psiquiatria conductista. El reputat doctor Engengo, de la Universitat... I té referències d'este suposat doctor Nengo? Engengo, sí, clar. És doctorat cum laude i exercís de catedràtica a la Logos University, a Pontevedra, Florida. És una trampa. No? Sí, és una trampa. És una trampa. Pontevedra està a Galícia. Què ens amaga, doctor? No, jo crec que està a Astúries. I una vegada vaig estar a Astúries. Ja, però hi ha una altra Pontevedra, Florida. Ara no sé si d'Astúries o Cantàbria. Hi havia un centre molt gran i molt bonic. La Florida, de què em sona la Florida? Sí, un plat de pasta. No, si ja bec suc. Sí, mamà, sí, molt bé. No he tornat a quedar. Ja sé que era molt guapa, però en aquesta feina no tinc temps de... De què em sona la Florida? Florida era una discoteca de Fraga. Tenia moltes jumenetes, però no eixes que sols vore tu. Hòstia, la Florida està de puta mare! Quines farres m'he pegat jo allà. I una vegada em van deixar sortir al pati. Xassis, hangar, pont aeri... Me les feia palms. Quin temps. Sí, molt bé. És molt responsable. Sempre té el pis net. Ja, però el pobre Robert ara està passant per un mal moment. No, són els veïns. Oye, ja parlem. D'acord. Besets, mamà. Adéu. La Florida, Fraga. Fraga? Clar, tot quadra. Pontevedra està a Galícia. Fraga. Fraga? Què va fer Fraga de l'any 89 al 2005? Fraga va ser president de Galícia. Amb quin percentatge de vots va ser elegit? Amb el 26% dels vots. Com és 26 a l'inrevés? 62. 62. I què hi ha 62 quilòmetres de Santiago de Compostela, que és la seu del govern autonòmic gallec, i des d'on Fraga va dur a terme el seu programa electoral amb diverses mancances, si se'm permet, com la seua política lingüística? Pontevedra. Hi havia una infermera molt guapa. Robert, què collons és tot això? No nos altere, que els posarà nerviosos. Però qui collons és vostè i què fot a ma casa? Hòstia, Lau! No recordes que vaig parlar d'aquell documental de persones especials? Doncs he estat parlant amb el doctor i hem pensat que aquest seria el millor lloc on no estan exposats a estímuls agressius. Persones especials? Pues tu hauries de ser el protagonista. Però a qui se li ocorre? Estàs tu més tarat que tots aquests junts. Ha dit tarat.
puta. Fora de ma puta casa. Banda de mongolos. Asturias. Estaba en Asturias. Juan vaya, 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 vaya. Juan Petit Juan vaya, vaya. Ame el cul, cul, cul. Ame el colse, colse, colse. Ame el nas, nas, nas. Ahora vaya, Juan Petit. Molt bé. D'acord. T'agrada el meu swing? Aquí, moviment de caderes? Encara que li sorprenga, tenim coses més importants en les que pensar que les seues caderes. Sí, ha telefonat la meua ex? Tant de bo. Han trucat els jueus. Els inversors d'Israel? No. Abraham i Moisés, per si teníem habitacions lliures. Ens acaben de fer una trucada de cortesia. Ens envien a dos rabins per a comprovar si seguim amb la normativa kosher, tal i com ens obliga el contracte amb ells. Mira, tranquil·lisa't. Jo m'està saltant les normatives des de molt abans que tu nasqueres i sempre me n'he lliurat. Quan apleguen? Acaben de baixar de l'avió. Com? Però els ha dit que s'esperen allí, que els enviarem un cotxe i anirà a recollir-los. Per això no ens donarà més de dues o tres hores. Avisa Amanda immediatament. Ja ho he fet, Tiger Woods. A Hondures? Sí, sí, a Hondures. Però a Hondures... Hondures, Hondures. Oh. Hòstia, quina putada. I ara què farem? Encara en quedem alguns estalvis. Jo crec que podrem aguantar un parell de... Bueno, com que què farem? Home, no podem viure de l'aire? No, no, no. Em referisc al teu ús inexacte de la persona del plural. La pregunta és què faré jo. Jo m'he quedat sense feina. Jo estic pagant el lloguer. Jo faig la compra, jo netejo el pis i jo dormo al sofà quan et portes alguna amiqueta. Em vas dir que em podia quedar uns dies. Sí, uns dies. Però portes buidant-me la nevera 6 mesos, 2 setmanes, 4 dies i 16 hores. És com si fos una condemna. Mira, Robert, any 1974, Corea del Nord, el general Mon Kim-pong, servidor del règim comunista, heroi de guerra a la Segona Guerra Mundial, que va perdre dos fills, el braç dret i part d'un testicle, al setge de Pyongyang, nomenat gran heroi soviètic per el mateix Stalin en persona, no va poder evitar tossir quan en Kim Jong-il li oferí la mano en una desfilada militar. A dia d'avui, encara està en una sala de 2x2, a les fosques, considerant un luxe que el seu guardià li permeta olorar el fum d'una cigarreta. Si m'oferiren canviar-me per ell, no dubtaria ni un segon. Jo pensava que érem amics. Pensava que podia confiar en tu després que Mariona m'abandonara. Saps que sempre t'he considerat un germà que no he tingut mai. El teu germà visca ahí al costat. Ja, però no el veig mai. Va, Robert. Va, Robert. No em volia posar així. El que tens que fer és entrar-te. Eixir al carrer i trobar una feina normal. Deixes que et paguen a fin de mes. I fer alguna cosa en la teua vida. Va, tranquil, Lau. A partir del dilluns et poso a repartir currículums. D'això estic parlant. Que no és el dilluns, ni la setmana que ve, ni ara de cara a l'estiu. Es tracta d'anar ara. Ja, però és que les bombetes que tinc no es llisbe el nom. I aquesta és l'altra.
que no pots entrar a les oficines i ale, posar-te a enroscar bombetes amb el teu nom i el telèfon davant la cara de responsable de recursos humans. No. Hòstia, Laura, és que no tens ni puta idea. Això és màrqueting agressiu. Això és el que ho està petant ara a Londres, a Nova York, a Los Angeles. Doncs pareix que així en València no ha tingut massa èxit. Doncs si saps tant de màrqueting, no sé què collons fas a l'atur. Mira, Robert. Tens 24 hores per a trobar una puta feina. Amb bombetes, tu fluorescents o espases làser. I si no, aquesta és l'última nit que passes baix el meu sostre. A veure, filla, són 2 milions anuals d'inversió directa. 2 milions anuals, sí. I només sí. Entens el concepte, papa? Sí, de veritat, Amanda, que ho entens? Sí, Amanda. Aquest hotel reunís certes condicions. A veure, total és treure 4 coses del bufet. No crec que siga tan difícil. Difícil? Res de carn de porc al bufet. Ja l'hem llevada tota, no? Res d'ostres. Res de llagosta. Calla! Res de clòxines, ni calamars, ni conill, ni caragols. Vaixell especial per als derivats de la llet. Veure anex segon. Gots, graelles, culleretes i forquilles. Vaixell especial per a la carn. Anex tercer, que ha de ser sacrificada per un rabí segons normativa. Veure pàgina 53. Res de vi, a no ser que el raïm siga aixafat, fermentat i processat per jueus. On el seu defecte, pàgina 81, pasteuritzat i bullit. Collons, papa. Hotel Requena no queda un jueu des de l'època dels reis catòlics. Algun en quedarà, dona. Algun en quedarà? Papa, per l'amor de Déu, t'he llegit les 5 primeres línies de la normativa COSER. I aquest dossier té més de 150 pàgines. Aquesta gent ho té tot regulat. Ja, mama, però... Tot? Que no... Collons, segur que fins i tot van a cagar seguint algun puto protocol. Estem perduts. Ho entens? No només se'ns retirarà la inversió, sinó que a més... Un exèrcit d'advocats ens demandaran per incompliment de contracte. Ja, Amanda, obrirem però... els informatius de la CNN. Serem notícia de portada de la premsa internacional. Amanda, el lobby jueu se'ns llençarà el coll i ens sagnaran fins l'últim cèntim. I quan estiguem completament arruïnats, ja, amb una mica de sort, podrem demanar asil polític a l'Iran i fer paelles per encàrrec al centre de Teheran. Tenim temps de fer alguna cosa? Tenim 5 minuts per a trobar un expert que ens ajuda a tapar aquesta cagada. Necessitem un jueu, un dimarts, a les 6 de la vesprada, en ple centre de València. Necessitem un miracle. Un puto miracle! I els miracles no existissen! És un miracle! D'on surt vostè? Bé, El meu darrer projecte empresarial no va funcionar exactament com jo esperava, ja sap. Però ara em dedico a business engineering, com diuen els anglosaxons. És coaching training executive. És una mica d'innovació socioempresarial per a potenciar la clientela a hotels i a llocs. Senyor Puig! Com aquest? Ah, el nostre benvolgut amic. El vell i mai prou estimat, Puig. És un plaer arribar a una casa germana com és aquest hotel. Veritat, senyor Puig? Senyor Rosberg. Senyor Goldberg, el plaer és meu. Aquesta és la meva filla, Amanda. Amanda! I aquest és el nostre business training coaching executive. El senyor Sabat. Bé, és que la bombeta no està bé. Sabat, un jove estudiós i temorós de Déu. Dels més estudiosos i temorosos de Déu que conec.
ma mare sempre m'ho deia. Sí. Deia, mira quin xiquet més observant i temorós de Déu que m'ha eixit. Sempre. Suposo que serà vostè qui va ensenyar-nos aquestes... estic segur, meravelloses instal·lacions, veritat. Si entra dins de les meues competències... Com és vostè, senyor Sabat? El senyor Mirer l'acompanyarà durant tot el procés. Vostè acompanya el senyor Goldberg i el senyor Rosberg a la seva habitació, mentre Amanda i jo anirem a comprovar que la cuina i el bufet estiga tot perfecte. No cal, senyor Puig. Qualsevol aperitiu ens anirà bé. Ah, no siga modest, senyor Goldberg. Segur que per a clients com vostès mai res és suficient. A més, pense que voldran descansar, prendre un banyet d'aigua calenta i relaxar-se després d'un viatge tan llarg. Té vostè molta raó, senyor Puig. No sap vostè el temps que fa que no fem viatge tan llarg. Des que deportaren a tota la meva família l'any... Bé, no cal parlar d'això. Ens acompanya a l'habitació, jove? Sí, clar. Per ací. Amanda, anem a la cuina. Esta nit tanquem el bufet. Però els sopars? Mira, m'és igual com guanyem temps. Anem a dir que hem tingut una fuita d'aigua o que se'ns ha mort el xef. M'és igual. I si tenen ganes de sopar, els donarem, jo què sé, sop instant kosher. Ara el que més m'interessa és que em trobes un cuiner jueu, encara que tingues que anar amb helicòpter a Israel. Sí. Només és una mala ratxa. Sí. Escolta, necessite retirar els estalvis del fons d'inversió fins que trobi una altra feina. No sé, imagine que en unes setmanes ja haurà eixit alguna coseta. Com dius? Espera. És una broma de les teues, Billy? Escolta. Collons, clar que sé que és un fons d'inversió d'alt risc. Vull veure't ara mateix i que m'ho contes a la cara, gestor de pandereta. Però què vol dir que no tens cobertura? On estàs, covard? Doncs baix ara mateix de l'avió i mira'm als ulls. Mira'm als ulls! Que estic al carrer. He de mantenir a un deficient mental que es fa dir amic meu i fa 5 mesos que no molle el xurro. Emili! Torna, Emili! Bé, doncs ja estan instal·lats. Els torna a demanar disculpes pel tema del crucifix. Se l'haurà deixat algun client, de veritat. Bé, però no calia que el llançara per la finestra. Bé, ja està fet. Ara, si volen, podem començar amb el tour. Per suposat, poden accedir a totes les instal·lacions, a l'espa, a la piscina, a la pista de tennis... Havia una cuca, senyor. Una cuca? No és possible. No saben com ho sent, No sé com ho puc passar. No cal que patisquis, fill. N'hi ha anat tot arreu. A més, una cuca... No podem pensar que este hotel és una porquera. En absolut. Lo que sí que mos agradaria és que... ficar-li un ull a... Res. Decidit. Vostès vagin a l'espa a relaxar-se un poc, Ui, ja em vindria bé un bany relaxant després del vol. Exacte, molt bé. Ara. Sí. D'acord, sí. Però... No fa falta que ens espentes, sisplau. L'últim cop que me van espentar vas tirar-me 3 anys en un camp. Ui, sí que li agrada el futbol, Sí. Com? Sí. Ara. Ens hem de desperdre les cuques. El senyor ha dit que no importava, senyor. Clar, per a quedar bé. Però són animals impurs, les cuques, per als jueus. Segur, senyor? Jo diria que... Esclar, que estic segur. Com no han de ser impurs amb el fàstic que donen? Haurem de fumigar. Hem de cridar un especialista ara mateix. No és necessari, senyor. Tenim de tot. Collonut! Vinga, es comença tu per el despatx. Jo em quedo per ací. Això què és?
entrar allí. Cada cop que veig una pastilla de sabó, ve el cap un pare. Què és això? Moriu! Sabia que tornaria a passar. M'han enviat aquí per acabar la feina. Però què feu? Però què feu? És gas verinós! Ja ho sabem, nazi fill de puta! Papa! Papa! Està nevant gent! On és la mare? Müller! Tenim un ogrogui! Hi ha que espavilar-lo! Vaig aquí de la banda! Tu porta'ns a les dutxes! No! A les dutxes no! No! Amanda! Ajuden's! Ajuden's, que este hotel está ple de nazis que es volen exterminar! ¿Eh? ¡Ah! ¡Esperen, esperen! ¡No correguen! ¡No correguen! ¡Que será pichor! Els va intentar gasejar. Hi havia una cuca, ell simplement estava intentant. Els va perseguir fins al taxi. Només volia explicar-los que havia sigut un malentès. Disfressat de Hitler! Bé, això encara no ho he entès. I ara què farem? Ens arruïnaran? Bé, tècnicament, no han vist res que no estiguera al manual. Aleshores, no poden rescindir el contracte. Però si quasi els mata! Ja, però d'això no diu res el contracte! Però, tenim un correu electrònic del senyor Gorbel. I bé? És molt curt. Diu, hem entès el missatge. No retirarem les inversions. Esperem que totes les plagues us caiguin a sobre vostre i de tots i cadascun dels vostres descendents. Bé, doncs... problema resolt, no? Bona nit. Bona nit. Com ha anat el dia? He estat així. No he sigut capaç de decidir-me si prendre'n un bany a la torradora o un whisky amb somnífers. Doncs si tal se'ls posa'm en un angel, que estic de celebració. Va, home, no posis aquesta cara. Que he trobat feina. Feina, tu? Has trobat un bon joc fora de l'església. Sempre tan graciós. Que no, home, que m'han fitxat a un hotel de puta mare, així, al centre. A un hotel? Déu-me de la neteja. Ah, de cambrer. De Couching Training Business Executive, o alguna cosa així. 3.251 euros amb 60 cèntims al mes. Nets. Robert, benvingut a casa. Ja, però no el veig mai. El actor és... El actor en la planície... Que me aspen. Cazando avispas con... Per resolt, no? O per resolt. Oh, my God, I see in headlights kneeling down on frozen highways and salvation and white knuckles on a wheel. And the dearest in the audience by the border of the darkness where forgiveness grows and slowly winds away. There's a question somewhere asked with all the answers inside, but I'll never find the kid before she's gone. Well, the day is never done, but there's a light on when you're sleeping, so I hope somewhere the truth... Yeah, Pau, tío, no ocurre ni hacer nada, eh. He hecho una empresa, ¿vale? ¡Müller! ¡Müller! ¡Aquí está Groggy! ¡Lente, espabilar! Vaig a cridar a la banda! Espera, sí. But there are no rocks or salt and nails. I love my cannons not to kill you. Simply lost the words to tell you I'm afraid. And there's a sign up to a hill to see the far of the land. Well, the sign will tell you turn if there's a one. Still the day is never done, but there's a light on where you're sleeping. So I hope somewhere the troubles will be gone.